Projecte realitzat al Consorci d'Aigües de Tarragona, amb instal·lacions a l'Ampolla i Constantí, que marca un avenç en l'aposta per la sostenibilitat i l'energia renovable. Amb un total de 8.569 panells solars, distribuïts entre les dues plantes, aquesta iniciativa representa el primer pas cap a un futur energètic més net i eficient per a la regió, sent la fotovoltaica més gran del sector del tractament i el transport d'aigua de tot l'Estat. A la planta de l'Ampolla s'han instal·lat 6.667 panells solars amb el suport de 12 inversors, fet que aporta una capacitat de 3.700 kWp. Mentrestant, a Constantí consta de 1.902 panells juntament amb 4 inversors, assolint una capacitat de 1.055 kWp. En conjunt, aquestes instal·lacions generen un total de 7.080 MWh anuals, energia suficient per abastir més de 1.500 llars cada any. L'extensió dels mòduls fotovoltaics cobreix una superfície combinada de més de 41.900 metres quadrats, equivalent a gairebé 6 camps de futbol, optimitzant l'espai disponible sobre els dipòsits d'aigua, aprofitant així una àrea que abans estava inutilitzada. A més, tota la informació de producció i rendiment d'aquestes plantes solars s'ha integrat al sistema de control del Consorci, la qual cosa permet un monitoratge en temps real que garanteix l'eficiència operativa i maximitza l'ús dels recursos. Aquest projecte pioner no només demostra el compromís del Consorci d'Aigües de Tarragona amb la transició energètica, sinó que també exemplifica la visió d'una economia circular on l'energia es genera i consumeix de manera local, reduint la dependència de fonts externes i l'impacte ambiental associat al transport d'energia. La instal·lació d'aquestes plantes fotovoltaiques és un model que cal seguir per a futures iniciatives sostenibles, reafirmant que el desenvolupament tecnològic i la cura del medi ambient poden anar de la mà en benefici de les generacions presents i futures.